Després de dos anys d'aparent inactivitat, es reinicien les obres de la farmàcia Llebrers, deixada en herència als actuals Reis d'Espanya per l'empresari menorquí Joan Ignasi Balada. I és per això que aquest tram del carrer del Sant Crist roman tancat. En aquest moment els treballs se senten en buidar l'edifici de runes per la part de darrere de l'emblemàtica farmàcia. D'aquesta manera s'inicia el projecte executiu de rehabilitació amb una durada prevista de 18 mesos. És per això també que l'alegria dels ciutadellencs és més gran que les possibles molèsties pel tall d'aquest cèntric carrer de Ciutadella. Molt bé, és una bona notícia. Esto que estaba medio derruido me parece muy bien. Els del més principal i polític que tenim de Ciutadella i fa la mar de temps que és una porqueria. Ja era hora, sincerament. La Fundació Espèria és l'actual propietari de l'edifici i va cedir el seu ús a la Fundació de Discapacitats de Menorca durant 10 anys, una vegada concloses les obres. Però l'actual equip de govern del Consell demanarà perllongar la duració del conveni en una primera reunió prevista per aquest mes. I jo crec que ho aconseguiran perquè crec que és important que la Fundació de Discapacitats tindrà un espai que estarà en el centre de Ciutadella, en el cor de Ciutadella, i que per tant donarà moltes més possibilitats de conèixer la meravellosa feina que fa la Fundació. L'Ajuntament de Ciutadella va concedir la llicència del projecte executiu el mes de novembre de l'any passat. L'any 2014 les portes de la farmàcia es van tornar a obrir per valorar l'estat de l'edifici i veure què s'hi pot fer.